Violència. Diuen que la violència neix amb la humanitat. Tindria el seu origen en la duresa de les condicions naturals dels primers éssers humans i en les relacions de força entre ells que això implicava. Val a dir que el mot ve del llatí violentia, derivat de vis, que significa força, poder. Dit d'una altra manera, la violència és la llei del més fort. En una societat civilitzada, però, ningú no hauria d'usar la violència contra ningú, i les lleis protegeixen qui pateix aquest abús de força o de poder. Hi ha diversos tipus de violències, de les físiques i verbals fins a les psicològiques, per fer mal al cos o a la ment. També per constrènyer, per obligar a fer o no fer quelcom, ignorant d'entrada el consentiment de la persona violentada, menystenint la seua integritat i la seua dignitat. Les violències vulneren greument el dret fonamental de cada un a la llibertat. I, mot explicat, ja s'ha acabat.